Passa per la vida sense trepitjar-la. Entrada la nit, no dorm al seu llit. Somia desperta en ella dormida i quan es desperta s'oblida que ha dormit. El dia se'l passa entre passa i passa pensant en què ha fet, què fa i què farà. I entre pensar i fer no fa res que després pugui desfer. Parla poc, quan vol o pot. Es queda les paraules importants i les dirà en veu baixa per escoltar-les molt endins. Baixa molt a poc i toca el terra amb un dit del peu i plora tant